fer-se el pròxim 5 de febrer a la nostra ciutat i és la segona masterclass de Zumba a benefici de la ELA. La veritat és que és una enfermedad que per molts és desconeguda, no? I fa uns anys com que ningú parlava d'ella i a banda, no, d'això sí que han hagut gent famosa que s'ha involucrat en fer patent i en fer visible que és una enfermedad que patix molta gent, que és una enfermedad molt dura i que, bueno, que n'hi ha que ajudar i que la societat té que posar el seu granet de l'arena. Nosaltres des de l'Ajuntament, com no podia ser d'una altra manera, des de que fa dos anys va vindre Fernando a parlar amb nosaltres per tal de veure, no? De què podíem fer, què podíem implicar-se com a Ajuntament per a que la gent parlara d'aquesta enfermedad i intentara ajudar, doncs nosaltres es van posar a la seva disposició. Després va tindre una col·laboradora incansable, dic incansable perquè dona fe que no para, que és Estevida i a la que agraeix perquè la veritat és que posar les coses és fàcil i ens soluciona també moltes coses i la col·laboració entre ells crec que és important. Donar també les gràcies a l'associació, perquè si no n'hi haguera una associació, crec que seria molt complicat dur els programes que deu a terme i sobretot arribar a aquests malalts i sobretot a les famílies, que també són un punt tan important per als malalts, i crec que les associacions en aquest cas feu una llavor extraordinària. Avui en la taula ens acompanya Delia, que és la treballadora social de l'entitat, i de res que donar-vos les gràcies per existir i sobretot que puguem fer aquest treball conjuntament. I a la meva dreta, parlar de José Manuel en aquest àmbit, crec que és notable que estigui avui ací. És una persona que és un neuròleg importantíssim i així ho reconec. Jo ho reconec així, per tots els treballs que ha fet i per el treball que continua fent. Ara té una altra tasca, que és de gestionar, que també és dura, però també és dura, i el que agraeix que ens acompanya, perquè és un luxe tindre un professional d'esta talla al nostre costat, i més presentant aquesta masterclass de Zumba. Jo ja vaig a donar la paraula, perquè penso que l'important és que parlem ells. Muy bon dia. Bueno, yo hablaré en castellano, perdonadme. Desde la Comunidad Valenciana, para nosotros es muy importante este tipo de actividades para dar visibilidad, ¿no? a lo que es la enfermedad, a los afectados y sobre todo a las familias. Y luego que un ayuntamiento se implique por sus ciudadanos. En este caso, nosotros queremos agradecer al Ayuntamiento de Alcoy, a Cevida por ayudar y al impulsor de esta actividad, que es Fernando, que es nuestro socio, que tira para adelante como un campeón. Y la asociación, lo importante son las personas, como Fernando y como todas las personas que están detrás de ellos, que son también las familias. También agradecer a los patrocinadores, que son los que dan impulso económico para que este tipo de actividades se realice. El dinero, porque el que al final es para el beneficio de ADELA, Comunidad Valenciana, pues nosotros lo utilizamos sobre todo para fisioterapias, para ayudas técnicas, ayudas de comunicación alternativa y para estar un poco apoyando y ayudando a todos los afectados en cualquier cosa que necesiten, desde ayudas con asistencias médicas o ayudas sociales, apoyo psicológico y un montón de cosas que podéis entrar en nuestras páginas, en la página web, en Facebook y ver el trabajo que llevamos realizando desde hace este año ya, creo que son 25 años. Es importante en la confianza en las asociaciones y sobre todo en que los ayuntamientos nos respalden. Y bueno, por nuestra parte, que esperamos disfrutar mucho de esta actividad el día 5 de febrero, que vamos a venir a pasárnoslo bien y a dar visibilidad a esta enfermedad. Muchas gracias.
Bé, bon dia a tots. Agrair primer que les paraules d'Alba, que com un és neuròleg i poc més intenta fer-ho el millor que sap. Sí que sols explicar-vos en dues paraules el que és l'esclerosi lateral amiotròfica, correspon a les, jo crec que mal anomenades malalties rares, no és que siguin rares, que són poc freqüents, per fortuna. Aproximadament són 5 casos per 100.000 habitants, el que es veu en general per ahir, i es produeix perquè les neurones motores, les neurones que fan que puguem manejar-se, que puguem... I manejar-se significa també respirar, significa també tragar, significa també poder mirar, no sols és caminar o fer coses amb les mans, doncs aquestes neurones poc a poc van degenerant, van perdent-se, i d'ahir els símptomes que van apareixent, que bàsicament són debilitat, juntament amb l'aparició d'una cosa que es diuen fasciculacions, que és com si la carn es manejara baix de la pell. Dir que no totes les fasciculacions són ELA, perquè pot ser un símptoma relativament freqüent que podem notar en moltes persones i que no tenen més importància, però un poc a partir d'això que vos he dit, que són les neurones de tot el cos, les motores, les que es poden afectar, explicar que molt bé estimen que en el fullet ADL diu que és una malaltia difícil de diagnosticar. És una malaltia que a l'inici els símptomes poden ser molt poqueta cosa, una miqueta de debilitat, pareix de repente que costa caminar, cansa alguna més de l'habitual, i això pot correspondre, jo diria que a un centenar de malalties fàcilment. Aleshores, normalment el retras en el diagnòstic o el retras en sospitar és relativament important degut a això. I també fa que la sintomatologia sigui absolutament florida. Podem tindre símptomes de tota classe, des de perdre força inicialment en un braç, en una cama, o tindre dificultats per engolir, per respirar, etc. Jo sí que em sumaria les paraules d'Aroa de la importància d'aquestes malalties que tenen una associació de malalts i de familiars potent, perquè és la manera moltes voltes d'aconseguir que fem coses. Dir que és una malaltia en la que s'està investigant de manera intensíssima, però que malauradament és una malaltia